Carres la dreta. Clac. És que m'encanta els sustos que fas. S'ha espantat. Que covard. Ai. Sí, clar, gent que salta per la taula. Bueno, llavors... Ai, a part d'aquesta cadira que em molesta. Bé, ets el Mari, perquè no surti res més. Això perquè estava... tancat? Per què estava tancat, això? No ho sé. Perquè aquí no es pot fer servir res, no? No sé, jo he vist a penya fer-ho servir. Sí. Però em sembla que eren portes de ferro, no? Ves. Què li dona la manivela? Sí. O ves... No ho sé. Has obert l'armari al final, no hi havia res. Aquest d'aquí... O aquí. Espera. És que em fa por obrir-lo d'armaris. Ai. Que diferent és tot amb llum. Sí, quina ràbia. Mira, li dono la manivela i vaig igualment, vale? Això la manivela era per la porta, és que no me'n recordo jo. Era per la trampilla. Són els pantalons de Hanos Life que em van fer ara. En sèrio, per què era això? Has obert aquests calaixos? Sí, em sembla que sí. Ara, en sèrio, per què no està? No, revisar una habitació darrere l'altra. Aquí no. També ho hem mirat, no? Sí. Sí. El quadre? No, està aquí. No és massa gran. Ah, no, era aquest quadre d'aquí. Vale, aquest sí. No, sí. Sí, aquells són dels llargs i són dels que no. Come on, man. Ahí. Ah, ok. Però hi ha un problema. Què? Que no sé si te'n recordes. Què? Ja ho veuràs, ja. No, què? Oh, sí que me'n recordo, sí. Hola, Jaimito. Tanca la porta. Conta coses per allà al final, Help! Beatles. A part del llit. Oh. Fuck. Creia que se n'havia anat o alguna cosa a l'ordinador. Part de les caixes. O amagat darrere, potser, no? Les caixes. Ara, o sigui, ara. Sí.
pares res, no pares res. Amagat, mira la paret, mira la paret, mira la paret. Ai, you can touch me, can touch me. Salta! Oh, m'he escapat. Ula, ula. Ah, què passa? Ara en sóc el boss, no? Like a boss. I tu, na. Joder, la cançó de Can Touch Me. Ah, vale. It's peanut butter jelly time. Ja no està. Jelly time, yeah. Ja no està. Vale, clar que no. Però igualment matava, eh? Bueno, la gent que sàpiga que la palanca era per això, vale? Ai, però fica't més cap aquí. Ara. Fes ràpid. Oh, no. Sí, oh. Oh, Està, oh. ja està. Sí, ja està. Gràcies a la merda de... Ai, és que no està ben col·locat, quina ràbia. Ai, qui deixa les coses? Perquè... Oh! Touch me, touch me, touch me. Per aquí, no? Per aquí? Sí. Yes! Que és llarg, eh? Sí, una cosa. Fica't a l'esquina, així. No. Perfecte. And... Let's go! Acota't, Jope. Dreta. Right? You wanna go right? Jo, quina por. I aquí ara me'n recordo... Deixem-ho aquí, no, ja? No. Què dius? You won't continue. Ai, per què estic acotat? Semblava un enano. Era per aquí. On era aquí? Bueno, era per aquí. Que llarg, eh? Que vull dir que estem durant, no, jugant? Sí. No me'n recordo, d'això. Exacte. Com es diria? Jo tampoc. Me neither. Eh? Me neither. Ah, sí que me'n recordo. Ara ve lo de l'aigua. No te'n recordes? Sí. Llavors sí que ho deixarem aquí. Fins lo del... Let's go! No tens clau ni res per obrir. No s'havia d'obrir amb un algo? No sé. Com vulguis acabar, acabem, eh? Era a l'altra banda, eh? Hola! S'ha quedat de peu. Sí, però mira-li la cama. Ai! La mostra l'aigua! No, ves te'n va. Ho deixes ja, no? Segueixes? S'han inundat una mica les habitacions aquí. Ojo! Però què és això? Cabron! Va, fora! Va, que ja...
Però encara vols explorar? Oh, massa aigua. Soc jo, massa aigua. Ojo, perquè aquí no pots pujar. És massa alt. Bueno, ho deixem aquí, nois. Sí. Adéu.